Aquest és el nou cartell de les festes de la Cinta de Tortosa. Com la resta d'anys, a través del pòster se pretén contextualitzar la ciutat mostrant les reformes que se fan. Per això, en el d'enguany apareix la nova façana fluvial del Pont de l'Estat, amb els focs artificials darrere que transmeten el significat de festa. D'aquesta manera m'ha intentat el pont que s'està reformant i que ja estarà per a festes, pues col·locar-li dins el seguici festiu i la part del darrere pues una mica el Palau Episcopal il·luminat i una mica el que és l'skyline del parador, diguéssim, en uns focs d'artifici per a connotar encara més festes. És una mica un estil potser bas dels anys 50, està creat tot a partir de cartolines tallades per a crear profunditat, o sigui, hem passat una mica de tanta tecnologia, sinó que s'ha fet el cartell a mà i després, evidentment, s'ha digitalitzat i s'ha acabat de tocar en ordinador. Durant la presentació del cartell, l'alcalde de Tortosa, Ferran Bell, i el regidor de festes, Domingo Tomàs, han avançat la cartellera que hi haurà durant les festes. Alguns dels artistes que hi actuaran són Pepet i Marieta i Espencat. Des de l'Ajuntament s'ha tingut en compte els grups musicals que actuaven en altres poblacions del territori per tal d'aportar diversitat. Per tant, al final, les festes majors de la ciutat s'han d'englobar en la diversitat de programació i oci del nostre territori durant els mesos d'estiu i, per tant, podreu acabar comprovant que acabem tenint una oferta variada, no repetitiva, al territori, el qual fa que la gent pugui anar d'una població a l'altra perquè entre uns i altres no estem xafant la guitarra absolutament a ningú. Les festes de la Cinta començaran el 31 d'agost i acabaran el 4 de setembre.